Converses al replà de l'Escala, un podcast de les fundacions Habitat 3 i Habitatge Social, un espai per compartir dades, veus i propostes al voltant de l'habitatge. Bon dia a tothom. Us donem la benvinguda al 6è capítol de Converses al replà de l'Escala. El tema d'avui no sorprendrà ningú, i és que quan parlem de crisi d'habitatge és inevitable pensar en un dels col·lectius més afectats, els joves. El ràpid i desmesurat augment dels lloguers en alça del de 2014 i l'estancament del poder adquisitiu, que des de 2019 només ha crescut un 0,5%, impossibilita l'accés a un habitatge a milers i milers de joves. El resultat és una edat d'emancipació molt superior al de la Unió Europea, que ja es situa en 30 anys, amb totes les conseqüències que això comporta, com per exemple la disminució de la natalitat. Dels joves que sí que aconsegueixen independitzar-se, un de cada 3 viuen en situació de pobresa, destinant quasi la meitat dels seus ingressos al lloguer. Estem arribant a una situació preocupant, i malgrat que s'apliquen mesures com la regulació dels preus en zones tensionades, ajudes als lloguers i similars, no són ni de lluny suficients. L'accés a l'habitatge és una frontera de desigualtat patent i cada cop és més gran. Parlarem d'aquesta crisi, de les barreres que hi ha i dels col·lectius més afectats en aquest capítol. Ens acompanyen Janet Catalán, vicepresidenta del Consell de la Joventut de Barcelona, i Mariana Majorens, responsable de projectes de FEPA, la xarxa d'entitats per a l'emancipació de joves extutelats. Primer de tot, moltes gràcies a les dues per venir. Abans d'endinsar-nos en el podcast, però, escoltarem a Marc Tataret, economista i analista de dades, i un dels autors de l'Informe de Joventut d'Espanya de 2024. Hola, bon dia, moltes gràcies per ser aquí. Bon dia, Marina. Què tal? Vale, doncs comencem amb les preguntes. En primer lloc, volia preguntar-te quin és l'estat actual de l'emancipació residencial juvenil a Espanya. Doncs, si entenem emancipació per viure independentment dels pares, és una cosa que estem bastant més endarrerits que la resta d'Europa. Aproximadament l'edat d'emancipació ara, o en els últims anys, està al voltant dels 30 anys i mig, d'acord? Mentre que la mitjana europea és sobre els 26. I és una cosa que ens ha anat empitjorant des del 2011. Entre 2011 i 2023 havíem tingut una emancipació de... A Espanya s'ha incrementat el percentatge de gent no emancipada, mentre que altres països, com Alemanya, han aconseguit reduir-lo. I el que s'està donant respecte a altres vegades és que ha crescut el nombre de joves que s'emancipen depenent encara de la família. Normalment l'emancipació era independència total, tant econòmica com d'habitatge. Doncs ara està creixent la gent que necessita ajudes familiars per emancipar-se. Sí que els joves s'independitzen més tard i no són independents del tot en la seva vida. És aquell que pot també tenir aquell suport familiar. Exacte. Aleshores, no és una independència real perquè acabes no podent decidir 100% la teva vida. En els factors claus que s'assenyalen a l'informe sobre què condiciona aquesta precarietat de l'habitatge és la precarietat de condicions laborals i també el difícil accés a l'habitatge per l'augment dels preus. Quin dels dos factors creus que ha augmentat més els últims anys? La precarietat laboral, hem tingut molta inflació en els últims anys, d'acord? I aleshores els salaris s'han precaritzat perquè no han evolucionat al mateix nivell de la inflació. Però i també hi ha molta inestabilitat laboral, és a dir, hi ha relativa facilitat per l'acomiadament i, per tant, doncs, les feines duren menys que altres generacions. Però també hi ha hagut factors, diguéssim, que durant els últims 5-10 anys han reduït aquesta precarietat. Lleugerament, jo crec que el que t'acabo de mencionar pesa més, però durant els últims anys l'atur juvenil s'ha reduït, d'acord? Aleshores, i l'atur general també. Aleshores, això és un factor que podria compensar una mica, tot i que la situació en general és molt precària. Però jo crec que el factor principal és l'accés a l'habitatge. Jo crec que aquest és el que més dificulta l'emancipació. Cada cop hi ha una dificultat total, i és multifactorial, però hi ha una dificultat total per accedir tant a l'habitatge de lloguer com de compra. L'habitatge de lloguer cada cop n'hi ha menys i hi ha més gent que no pot comprar i que, per tant, ha d'anar a llogar. Per tant, hi ha més competència, que puja més els preus i que fa que sigui una part importantíssima del sou de tothom el tema de l'habitatge. Aleshores, per mi,
un dels factors principals, o el factor principal d'aquests dos que hem esmentat, que afecta a l'emancipació és el tema de l'habitatge, de l'accés a l'habitatge. Clar, perquè a més això que comentaves del lloguer, també es parla ara com d'una generació inquilina, no? Que ja no, potser ja no tornen els joves, però també la gent de 30 anys també és com que està en la majoria de lloguer. Sí, és una generació inquilina involuntària, perquè hi ha països que tenen molta cultura del lloguer i molt d'estoc, diguéssim, molts pisos de lloguer assequible perquè els joves puguin fer aquest pas, que és el que s'havia parlat històricament de països com Àustria o Alemanya, però aquí és involuntària, vull dir, les dades reflecteixen que els joves, hi ha molta joves que no es poden emancipar perquè no tenen accés a la vivenda, no perquè no vulguin per temes culturals. Aleshores, i l'única opció que tenen per emancipar-se, aquests que sí que poden, gairebé sempre és el lloguer. I també és involuntàriament. Molts preferirien tenir, diguéssim, emancipar-se de compra o accedir a la vivenda de compra ràpidament, però no poden. No poden per un cercle viciós, que és que estan els salaris són baixos, com hem comentat, els preus són molt alts, aleshores necessites una entrada molt alta, tot i que s'han intentat posar diferents mesures. Necessites una entrada molt alta per accedir a l'habitatge, però si estàs de lloguer no pots aconseguir aquesta entrada, aleshores estàs perquè no tens capacitat d'estalvi i estàs en un cercle permanent d'estar lligat al lloguer. Clar, i a més aquí a Espanya, que a diferència d'altres països d'Europa, sí que hi ha hagut sempre molt la idea de comprar i de tenir en propietat un pis, no? També per l'estabilitat que això dona aquí, ja que el lloguer no són de llarg termini. I com afecta això en termes de desigualtat i precarietat? El fet que cada cop s'estigui més anant al lloguer involuntari, com deies. Home, per mi és clarament un factor que incrementa les desigualtats, d'acord? Es concentren, perquè els pisos que hi ha, l'estoc de pisos, igual posem que és el mateix, no? Es concentren, per exemple, en ciutats com Barcelona, gairebé no es pot construir. Aleshores, els pisos que hi ha es concentren cada cop en menys mans, que s'està donant un gir de les classes altes o mitjanes altes, sobretot altes d'aquest país, cap a ser classes, diguéssim, que invertien els seus diners en empreses i en projectes, diguéssim, productius, a ser totalment rentistes, d'acord? És a dir, comprem vivenda i vivim d'aquest tipus de lloguer. Això en termes de desigualtat és una extracció directa de les classes més baixes o de la gent que no té altra opció cap a les classes altes. I quines conseqüències té tot plegat? L'augment dels preus de l'habitatge, l'augment de desigualtat de la propietat d'inquilines, quines conseqüències té això en la població jove en general? Bé, pot generar... Una de les conseqüències que pot tenir, i diguéssim, és aquesta inestabilitat de cara al futur, el no poder fer projectes, d'acord? I ens trobem que Espanya és un dels països amb la natalitat més baixa de la Unió Europea i del món, perquè la gent jove cada cop, si cada cop tens menys renta i has de dedicar més part d'aquesta renta al lloguer i, a part, no pots... O sigui, no tens ni per poder generar una estabilitat que et donaria un habitatge de propietat. O sigui, jo no estic defensant aquí el model de propietat com a tals, però sí una estabilitat vinculada a l'habitatge, que pot estar vinculat a un lloguer assequible, cap problema. Però tenir aquesta estabilitat i disposar de renta suficient, de part del salari suficient, com per poder decidir tirar endavant una família, doncs és una situació que no ens trobem i aleshores això es plasma claríssimament en les dades de natalitat i d'edat de la primera maternitat, que també ho hem afegit a l'informe. Espanya és un dels països on es tenen els fills més tard. És una situació, jo crec que també afecta l'estat anímic i de por al futur que pot tenir part del jovent. Es parlava de l'ecoansietat, amb el que puc estar bastant d'acord, però és que aquesta situació de l'habitatge també pot generar una ansietat i una inquietud molt gran constant a les persones joves. Aleshores, jo crec que té un impacte molt gran. Súper. Doncs ja estaria de la meva part. Moltes gràcies per participar a converses de Replà de l'Escala i gràcies per la teva aportació. Moltes gràcies. Que vagi bé.
retornem ara a l'estudi. Benvolguda Janet, moltes gràcies per estar aquí. Tu ets la vicepresidenta del Consell de la Joventut de Barcelona, una plataforma que representa la joventut organitzada de la ciutat. Començo amb una pregunta potser una mica àmplia. Ets jove, vius a Barcelona i et vols independitzar. Què és el que et trobes? Val. Et trobes una situació que jo escric sota un mantra, que és que hem d'entendre, o almenys jo així ho entenc, que els rendistes, i entenent els rendistes com els grans tenidors, d'acord, són rates. És a dir, però no rates de tacanyos. No, jo les considero unes rates, rata animal, val? Que es menjaran el que sigui. Quan l'administració, en comptes de donar-los merda i que es mengin aquesta merda, els dona caviar, aquí és on hi ha l'autèntic insult. D'acord? Partim d'aquest mantra. D'acord? Aleshores, què és el que et pots trobar amb les situacions, per exemple, quan vas a buscar pis? Et poden demanar, després entrarem en la qüestió dels preus, però primer de tot ja et poden demanar qualsevol cosa que vulguin, qualsevol documentació que vulguin i que es consideri que és necessària per acreditar els requisits de lloguer. Aleshores, com que et poden demanar aquestes qüestions, moltes vegades, clar, com que el dret és, i com que l'habitatge és un dret, nosaltres accedim a donar tota aquesta documentació. Nosaltres el que recomanem sempre és que esborris la informació confidencial que puguis donar en aquesta documentació. Clar. Per exemple, també t'haurien de facilitar un full de protecció de dades quan et demanin documentació. O, per exemple, també recomanem que per preparar-te el que et trobaràs hi ha una aplicació que es diu l'App Review, que serveix per deixar ressenyes de pisos on la gent ha viscut anteriorment. D'acord? Aleshores, tot això, de fet, ho tenim recollit al Manual de Supervivència per Joves i Llogateres, d'acord? Que és d'on he tret totes aquestes qüestions. Però diguem-ne que et trobes, al final, una situació d'abordatge total cap a la teva persona, perquè, com que l'habitatge és un dret, però s'està mercantilitzant, s'aprofiten. Tots els rendistes s'aprofiten d'aquestes qüestions. Et trobes, al final, un assalt cap a la teva persona. Si anem a veure l'estudi d'alquiler de vivenda en Espanya, assignatura pendiente, veiem que el 70% de les rendistes no llogarien mai a persones sense feina estable. I, sorpresa, qui és que té molt poques vegades feina estable? Justament les persones joves, no? De fet, només les joves que tenen feina cobren de mitjana un 36,9 menys del salari mitjà de Barcelona. Per tant, què ens estem trobant? Ens estem trobant un context molt complicat, amb moltes barreres, per activa i per passiva, no? Dades de l'Ajuntament de Barcelona del 2021 deia que 6 de cada 10 immobiliàries... Perdó, un parèntesis, perquè a més ja et trobes aquestes barreres de base, però a més, si formes part d'algun col·lectiu, com el col·lectiu trans o, per exemple, aquesta de gent migrada o racialitzada, et trobes que 6 de cada 10 immobiliàries accepten que realitzen discriminació ètnica per llogar un habitatge. Ja t'ho reconeixen, no? I, per exemple, amb el col·lectiu trans, doncs moltes vegades habitatges que no es lloguen per la pressuposició de que convertiràs allò en un lloc per prostituir-te. D'acord? Aleshores, ens trobem totes aquestes qüestions. Si els subministraments, per exemple, no estan donats d'altes, ens trobem moltes vegades que ho hem de fer nosaltres, i això val entre 200 i 300 euros, o que no hi ha un quadre de llum operatiu. Val una quantitat bastant elevada, més que donar d'alta. Un quadre de llum pot estar a 800, 900 euros. Per tant, ens trobem amb tot un seguit de coses que nosaltres, com a joves, potser no ens hem plantejat, perquè si anem a llogar un pis, doncs jo, francament, espero que la propietària el tingui en condició. Moltes vegades no es preocupen, esperen que ho arreglis tu, doncs el que hem de fer és, o el que recomanem des del CJB, és mirar aquest manual de guia o altres, perquè segur que n'existeixen altres, per almenys poder veure que en aquestes qüestions no ens està fent. Clar, sí, pel que dius, no, veiem que les llogateres i sobretot els joves estan en una posició de vulnerabilitat, no? Hi ha molts abusos i sobretot ara que, en els últims anys s'escolta molt parlar de la crisi d'habitatge i aquest augment ve ja des del 2014, no? En quin moment ha començat a ser insostenible? Mira, Verificat va publicar un article amb 10 dades per entendre la crisi de l'habitatge. No esmentaré les 10, però crec que sí que és interessant tenir en compte que, per exemple, Espanya és el país de les grans economies de la Unió Europea on pagar el lloguer exigeix
exigeix un sobreesforç més gran de tots. 4 de cada 10 llars espanyoles que viuen de lloguer destinen més d'un 40% dels ingressos. Aleshores, des de quan es torna insostenible l'habitatge a l'estat espanyol? Bé, jo crec que això és a dir, l'augment de preus va començar el 2014, però aquí el que estem obviant és que va tornar a augmentar de preus, perquè com li hem anomenat tota la vida a la crisi aquí a Espanya el 2008, el boom de la bombolla immobiliària, és a dir, no oblidem això, no? Aleshores, per tant, ja ve des de que es concep l'habitatge com un bé de mercat. Per tant, ens hem d'anar al 2000 i segurament bastant abans. Un jove entre 16 i 29 anys que vulgui emancipar-se en solitari hauria de dedicar avui el 102% del seu salari. Ho deia el company d'abans, no? És a dir, no ens podem emancipar realment. El que fem és marxar de casa. Però emancipar-nos no, perquè no vivim dels nostres propis recursos, perquè no ens ho permet el sistema capitalista. Hi ha una altra dada també que demostra la situació en què estem és a Barcelona 5 o més habitatges suposen el 2,2% del total dels titulars i en canvi els hi pertanyen el 23,2%. És a dir, que aquest 2,2% del total de titulars té el 23,2% del parc d'habitatge. Aleshores, no? Un altre cop el que deia abans, és a dir, què fa una rata? Una rata acapara tot el menjar que pot i se'l va guardant i se'l va guardant. Li és igual el que sigui un pis de luxe o sigui un pis d'una persona de classe treballadora. Aquesta és la situació i per això està cronificada aquesta situació. I acabo amb una altra dada que és aquí a Catalunya tenim una situació especialment complexa que és que genera al final un seguit de desnonaments. Que es posi el crit al cel amb els desnonaments aquí a Catalunya no és cap exageració, no és cap sobredimensió. És a dir, en el primer semestre del 2024, Catalunya era la primera comunitat autònoma a l'estat espanyol en desnonaments, 4.000 aproximadament, 4.000. La segona comunitat autònoma és Andalusia amb poc més de 2.000. És a dir, estem per sobre el doble de la segona comunitat autònoma amb més desnonaments per comunitat autònoma. Aleshores, bueno, no ho sé, crec que la problemàtica és evident i encara és més evident la problemàtica quan, per exemple, aquí a Catalunya es va fer el 2021, si no m'equivoco, una llei per evitar aquests desnonaments i el Constitucional la va tombar. Que aquí hi ha uns interessos empresarials darrere. No, la veritat és que la situació a Barcelona es veu que està en una crisi brutal, sobretot la mercantilització que s'està fent de l'habitatge, els fons voltors, el turisme. Al final, molts dels pisos de Barcelona no són per viure. És aquesta la causa de que els joves ja no puguin viure a Barcelona? És a dir, és una de les causes. Crec que hi ha dos factors, no? La regulació del preu de lloguer i les llicències de pisos d'ús turístic. Pel que fa a la regulació de preus de lloguers, totes les crítiques que es fa en aquesta llei, és a dir, ho parlarem més endavant, però sí que és cert que els preus s'han topat i ja portem un temps amb els preus de lloguers estables. Per tant, l'eina funciona. Tu tens les sabates per caminar. Ara, cal que t'hi posis a caminar. Clar, si tu deixes el topall aquí baix i no el baixes, de què em serveix? Aleshores, tens una eina que funciona. Només cal que la posis a treballar. I aquest és el problema. Totes aquestes crítiques de que la llei de regulació no existia, doncs torno al 2008. Quina regulació hi havia el 2008? Cap. Quina hi havia fins al 2023-24? Cap. I què passava? Pujaven. S'ha fet aquesta regulació, s'han topat. Ara cal aquesta voluntat política de baixar-lo. Clar, quan la ministra de Vivenda té no sé quants habitatges, clar, allà els dubtes de la voluntat política sorgeixen. Jo insisteixo, les rates mengen sense aturador, fins que la seva cobdícia fa explotar la bombolla pels aires. El tema és tallar-li el menjar en aquesta escòria. Ara que parlaves de la regulació del mercat, quin ha sigut el resultat de la regulació del mercat de lloguer en zones tensionades? I ho lligo també amb la següent pregunta, no? Han funcionat mesures com ajuts directes, ja sigui el bo de lloguer jove, els préstecs d'emancipació? Quin resultat han tingut? Amb aquesta regulació, com deia, s'ha aconseguit el manteniment de preus dels habitatges, aconseguint frenar la pujada frenètica. Tot i així, el mercat de lloguer segueix augmentant, és a dir, cada vegada hi ha més lloguers, però a més,
s'ha dit moltes vegades que aquesta llei d'habitatge té una fuga, que són els habitatges turístics. És cert que s'han anat ficant parxes en aquesta qüestió, però s'ha detectat recentment un fort creixement del lloguer temporal, perquè això és l'escletxa que han trobat, no? Els rendistes per seguir menjant, perquè, és a dir, la idea d'aquesta llei és molt, molt evident. Quan hi ha totes aquestes escletxes que es busquen milers i milers d'euros invertits en bufets d'advocats per buscar les escletxes, és que hi ha una mala fe. Hi ha una mala fe i hi ha una moral deleznable per part dels rendistes de seguir acumulant i acumulant riquesa. Per tant, és que aquí hi ha una problemàtica d'arrel que no es solucionarà amb bona fe, es solucionarà amb polítiques valentes, no? Per tant, què és el que ha passat? S'ha topat el lloguer, sí, però, clar, l'augment, i és cert, l'augment acumulat dels preus de lloguer, per exemple, ha estat del 0,9 des de la regulació, molt per sota del 14,9 que portava acumulant. Per tant, hi ha hagut una frenada forta. Però és això, cal ara baixar aquest barem per poder anar cap a una reducció del preu de lloguer. Clar, és això o em dispares el salari mínim interprofessional i no els veig molt per la labor. Per tant, una de les dues coses ha de succeir. Exacte. Ja, per acabar, no? Sembla estrany que una crisi que afecta tantes persones no generi més protesta o més mobilització. Si bé és cert que és un grup molt gran i molt dispers i això dificulta que generi l'acció col·lectiva, també tenim les xarxes socials, tenim entitats amb un discurs molt potent, però com que no acaba, no?, d'haver-hi aquesta mobilització. Què creus que fa falta encara perquè sortim tots als carrers a protestar? Primer, torno un moment a lo del bo de lloguer que no t'ho he contestat, perquè me l'he oblidat, però pel que fa al bo del lloguer, és a dir, a part de que la concepció d'això, sense una regulació, és una transferència als rendistes, perquè al final és a dir, hi ha registrades casuístiques en què missatges de rendistes en les llogateres de com que estàs cobrant el bo de lloguer, doncs et pujo una mica i així ens ho repartim. O sigui, això existeix i està registrat. Però és que, a més, hi ha l'absurd i a mi em fa molta ràbia quan el govern es posa les mans al cap de que creix l'extrema dreta, etc. És a dir, fas un bo de lloguer i la teva política estableix que mentre que l'ajuda només cobreix contractes d'un màxim de 900 euros. Però perdona, com no ha de créixer l'extrema dreta si fas aquesta merda de polítiques? Vull dir, que t'has mirat l'índex de lloguer en algun moment, que això busques, la IA t'ho diu, joder, no cal anar-te a llegir un document de 54 pàgines. És a dir, és que és evident i se sap que el pis, el lloguer mitjà a Barcelona supera els 1.000 euros, concretament a 1.200, i tenim un salari mínim de 1.100 i pico. És a dir, per tant, és que això és un absolut insult a les famílies que pateixen i a les joves que pateixen la crisi d'habitatge. Pel que fa a les mobilitzacions, no estic d'acord que la gent no es mobilitzi. És a dir, que ens podria mobilitzar més? Sí. Que podríem fer la revolució socialista? Segur, també. Però crec que hem de mirar en perspectiva d'on veníem, d'uns anys en què una pandèmia va desfer molt un teixit associatiu i un moviment polític que s'havia teixit d'una manera, també a través del procés, etc., un paradigma molt diferent, i la pandèmia va desdibuixar tota aquesta organització, o no tota, però bona part d'aquesta organització, però, ostres, crec que va ser el 24 de novembre o el novembre del 2024, en qualsevol cas, que es va fer una manifestació en favor del dret a l'habitatge, que ja crec que les dades parlant de 700.000 persones. És a dir, jo crec que, de fet, des del procés que no hi havia unes manifestacions tan multitudinàries. Després, a l'abril, va haver-hi una altra manifestació, es va aturar el desnonament de Casa Orsola, s'han aturat molts desnonaments de pisos propietats de la Caixa. No estem parlant d'un comerç, què tal? No, la Caixa que té un exèrcit militar d'advocats i se'ls ha aconseguit vèncer, per tant, i tot això és amb una organització de base, el sindicat de llogateres i altres tipus de sindicats d'habitatge també, que han estat plantant cara. Per tant, sí, és cert, la problemàtica està i cal que la gent sigui conscient, sobretot de l'esperança que hi ha una solució i que s'ha de demostrar que existeix una solució. Per tant, que la gent prengui consciència d'això i, per tant, que sigui exigent amb els polítics i també amb ella mateixa per mobilitzar-se, per continuar mobilitzant, perquè mai hi haurà prou mobilització, Però, per tant, també relativitzem que s'han aconseguit grans victòries, per tant, ara és explicar a la ciutadania hi ha esperança, hi ha les solucions i estan succeint aquí i ara. Exacte. Doncs moltes gràcies, Janet, per les teves paraules. I ara, a continuació, com ens agrada fer a Converses, escoltarem la veu de dos testimonis, concretament de dues joves.
Primer, escoltarem a la Ivana, una jove que viu amb el seu pare en un pis de la Fundació Habitat 3. Soc Ivana, ara tinc 21 anys, estic vivint amb el meu pare en un pis d'habitatge social de la Fundació Habitat 3. Quan penso en quan acabi el grau, no? En quan acabi la carrera i ja em pugui independitzar i tot això, realment no sé si em donaria per independitzar-me. O sigui, sé que hi ha algunes formes de fer-ho, però quan parlo amb persones, tinc algunes amistats que ja estan en aquesta posició i la situació sempre és una mica que no pots arribar a tot. Vull dir, la major part del teu sou se'n va al lloguer, no tens com tantes oportunitats o, com dir-te, aquesta sensació de seguretat de puc veure més enllà, perquè també si ho penses és una constant, també t'has de continuar formant i és una mica com que sents que has d'estar una mica lluitant tota l'estona, saps? Per una part, o sigui, es sent com a créixer, saps? De continuar creixent, formant-me i tot això, però al mateix temps és una constant lluita de sentir que res és del tot segur i que a vegades ho penso, no? I a més quan estic parlant amb amics o amigues o companys, no? I aquest és un tema que normalment surt, no? Perquè estem en una edat on comences a pensar en el futur, en què voldràs fer amb la teva vida, viure, tot això, no? I quan em diuen una mica la situació de que, ostres, no, pinta malament, espero que no, però les coses han de canviar, les coses han de canviar. Tinc amistats que em diuen no, és que estic visquent ara mateix en un pis i veus el pis i és un pis que això no és un pis, això és una habitació, però més petitona. Saps? Em dius que això és un traster i et crec. O sigui, això no és habitable. Però tan malament que a vegades les persones han d'acceptar viure en condicions que no són condicions dignes, saps? I això és una mica que et desespera. Que et fa sentir una mica malament, perquè no és una qüestió de que t'esforcis més, sinó que és una qüestió de que el sistema i com estan les coses fan que sigui molt difícil per les persones que especialment estan en situacions de vulnerabilitat i també, sobretot, per les persones també immigrants que tenen encara més dificultats, saps? Com bé ha dit la Ivana, el sistema ha de canviar i ens posa els joves en una situació molt difícil, però no tots patim del mateix punt. A continuació parlarem d'un col·lectiu de joves on la crisi d'habitatge té un efecte especialment greu. Els joves extutelats no només s'enfronten a l'encariment del lloguer i altres barreres que tenim tots els joves, sinó que sovint no compten amb un suport familiar darrere i a l'arribar a una certa edat se'ls obliga de certa forma a independitzar-se. Escoltarem primer el testimoni de la jove BJ. Un cop que fas la majoria d'edat, tu tens l'opció de poder demanar un recurs de sociohabitatge que normalment avui en dia no és immediat un cop fas els 18, sinó que passa bastant de temps, et poden fer un allargament de mesures, però de vegades per falta de recursos t'has de quedar una mica més en el centre i això causa que tu estiguis en el centre i no sàpigues si et quedaràs a la mateixa ciutat, si t'aniràs, com podràs mantenir els mateixos vincles i si es veuran afectats. I al final aquesta falta de control i veure que no pots fer res més que esperar o assentir, doncs d'una banda hi ha joves que els fa com rebuig fer 18 anys i els causa aquest neguit, i altres persones que el que fan per aquesta falta de desconeixement creen una realitat utòpica de cara a la vida als pisos. Si entres en aquest recurs i te'l donen, fins als 21 anys, o sigui, tu ja entres sabent que hi ha data de caducitat i que algun dia t'hauràs de marxar i llavors tu si vas passant els dies et vas creant el teu matalàs econòmic i socioafectiu, però després dius, hi haurà un dia que hauré de buscar totes aquestes coses que sé que són complicades de per si i em veuré sola perquè no estic en el mateix punt que les altres persones. Les barreres que es troba un jove tutelat, al final es sumen a les barreres que
tota persona s'enfronta a l'hora de buscar habitatge, perquè és innegable que és un repte molt crític per a tota la població espanyola, ja que l'edat mitjana d'independència, o sigui, d'emancipació, ronda els 30 anys a causa de la poca disponibilitat de recursos i d'aquests preus tan elevats. Però, tot i així, la joventut tutelada és un col·lectiu que ja parteix d'una situació de vulnerabilitat i se li exigeix a iniciar aquest procés als 18 anys. Per un jove extutelat, saber que ha de tenir un aval quan no té cap persona que li pugui avalar, després que també tens 18 anys, pocs llogaters voldrien llogar l'habitació a una persona de 18 anys perquè no es fia. Llavors, i després també el racisme immobiliari, que hi ha moltes persones que són immigrants i als 18 anys es troben que han de buscar un pis sent immigrants i es troben aquest racisme. Per aprofundir més sobre la situació dels joves extutelats, tenim a la Mariona Majorens, responsable de projectes de FEPA. Bon dia, Mariona. Bon dia. Suposo que la majoria de gent desconeix com és aquest procés de joves extutelats. Per començar, com funciona el sistema? Un jove arriba a la tutela de l'administració pública i després què passa quan aquest jove compleix la majoria d'edat? Té algun recurs d'habitatge? Exacte. Quan un jove fa 18 anys ja ha de deixar el centre on pugui haver estat, potser, sí, o sigui, ja s'ha fet en teoria una feina prèvia, i llavors en aquest cas sí que hi ha entitats que tenen pisos de diferents tipus, hi ha 3 recursos actualment diferents, on poden anar aquests joves fins als 21 anys, o sigui que sí que hi ha recursos, però també un altre cop amb data límit. I en aquest cas el que passa també és que hi ha un número de places que no s'adapta al nombre de joves que compleixen 18 anys i que estan entre aquests 18 i 21 anys. Per tant, pot passar això, que el jove compleix els 18 anys i no té plaça. L'altre tema és que, com que hi ha aquestes places limitades, hauran d'anar al recurs que trobin, per tant, tampoc no sempre s'adaptarà ni a la tipologia de recurs que se li donarà al que necessita el jove, anirà on pugui anar, diguéssim, i després també hi ha el tema del territori. No sempre podrà ser a la mateixa ciutat i, per tant, aquí un jove que ja en general té poca xarxa familiar o absència completament de xarxa familiar haurà de marxar del territori on s'ha arrelat i, per tant, aquí potser perd també les relacions que hagi pogut tenir a través de formació o del que sigui. Clar, és com els treuen els vincles, no?, com deia la testimoni. Exacte. I després també aquests habitatges van a la que hi ha o sigui, a la que el jove té ingressos, en general seria per feina, no? També existeix un copagament. O sigui, que ja es comença com a treballar en aquest sentit. I a part també hem d'entendre que són recursos habitacionals, però això no vol dir que se'ls dona una habitació, se'ls paga una habitació i ja està, sinó que va acompanyat d'un procés amb educadores. Cada jove té un pla de treball individualitzat on es posen els objectius d'aquesta persona com per àmbits, tant de temes de gestió econòmica personal, de formació, d'autocura, i per tant aquest recurs habitacional és un recurs d'emancipació més integral i no només això, una habitació, diguéssim. Exacte. I de totes formes, no, com has dit, als 21 anys tenen aquesta data obligatòria de que s'han d'emancipar. És un any en el que ja com que se'ls fa fora una mica, no, d'aquest recurs del sistema. Com afecta això a la seva vida, als seus estudis i fins i tot a l'acompanyament que se'ls realitza? A veure, sí que es treballa molt, com que això ja se sap que serà així, s'intenta que no sigui de forma abrupta i, per tant, de fet, del 16 a 17, l'ideal ja és començar a treballar la sortida del centre i, per tant, també a partir dels 18, sabent que els 21 és la data màxima i començar a treballar això. Sí que és veritat que en alguns casos, quan els joves tenen itineraris més llargs, com pot ser, per exemple, una carrera universitària, hi ha la possibilitat, però no està assegurat tampoc, que es pugui allargar una mica. Però com afecta això? Doncs el que deia, amb el tema de formació és claríssim. Si tu tens una persona que li dius que als 21 haurà de pagar-se sola tot, perquè no estem parlant aquí el que dèiem, no és només pagar-se l'habitatge, sinó tot els costos de la vida, diguéssim.
aquesta persona és molt probable que no opti per estudis universitaris, que duren 4 anys, que després potser et demanen el màster, per tant tendeixen a triar, i també és veritat que molts cops amb aquests plans de treball doncs ja se'ls encamina una mica cap a formacions més curtes, de 2 anys, que l'acabin amb els 20 anys, si van al dia, que tampoc ningú té per què anar-hi, diguéssim, i això, per tant, itineraris formatius més curts també implica de vegades que a la llarga siguin salaris més baixos. Per tant, un col·lectiu ja vulnerable, diguéssim, se li afegeix el fet que probablement optarà a sous menors. I com més afecta també hi ha el tema de l'ansietat, no? Vull dir, crec que això ens passa a totes les que som llogateres. Si tu saps que se t'acaba el contracte, comença una situació de malestar molt normal i, per tant, això també és una cosa supergeneralitzada. I tot això molts cops també es viu amb molta soledat, que és com la constant, diguéssim, amb el tema de joventut extutelada, que la falta aquesta de suport i de xarxa, doncs fa que hi hagi una percepció de soledat potent. Clar. I els joves, quan s'han d'independitzar, quines són les barreres que es troben, els joves extutelats? Hi ha alguns amb més barreres que altres? Bé, és el que comentava també la companya, si les joves en general ja estan en situació de vulnerabilitat amb el tema de l'habitatge, joves extutelades més, i després, òbviament, hi haurà certs perfils que més. Hi ha un alt percentatge de població migrada en el col·lectiu de joventut extutelada i, per tant, és que només que diguin el nom, de vegades ja no se'ls hi llogarà. El racisme immobiliari és claríssim, però alhora és molt complicat de demostrar que és aquest el motiu pel qual no se'ls lloga. Perquè és veritat que al final doncs, en saben molt, no? les immobiliàries o els propietaris, i per tant s'ho faran venir bé i poden apel·lar a qualsevol altra raó. Això, i les barreres doncs, tornaria a ser bàsicament el tema de salaris baixos. Sí. Exacte. També molts joves extutelats acaben compartint pis entre ells, no? I això pot generar una espècie de bombolla, ja dèiem que potser no tenen els mateixos vincles o tenen els vincles més petits. Produeix això un cert aïllament, una certa bombolla? Clar, per una banda és veritat que no ens podem queixar perquè Catalunya és la comunitat autònoma que té més places i de llarg, així com per l'altra banda també té molts desnonaments, el doble que la següent, més o menys vindria a ser el mateix amb les places d'aquestes de recursos d'habitatge per extutelades. Però el que passa és que al crear aquest sistema, al final, aquestes joves han viscut en centres de menors amb altres infants tutelats, surten i repeteix això. Quan podria ser molt típic, no? Algú de poble que ha d'anar a la ciutat i estudiar a la universitat i entra en un pis d'estudiants on comparteix amb altra gent de la universitat o amb amigues del poble. Aquesta versió, aquesta modalitat, no la trobem per joves extutelades. Llavors, sí que s'acaba creant aquesta mena de bombolla d'això, que passen la vida, diguéssim, fins als 21, que ja queden una mica desemparades també, únicament vivint amb extutelades. Nosaltres també pensem que potser es podria trobar una versió una mica més diferent i que fos des d'aquest acompanyament d'educadores i acompanyament com social, diguéssim, però en un ambient més normalitzat. Clar, perquè al final també t'enriqueix, no? En plan, conèixer noves persones amb diferents experiències. I des de FEPA, com creieu que s'ha de canviar aquesta situació? Bé, nosaltres entenem que això és un problema que no és dels joves, que és un problema del sistema i, per tant, també en moltes situacions s'haurà d'abordar d'una forma molt més àmplia. Però sí que és veritat que fins ara hi ha una lògica de els joves s'han d'adaptar al recurs. Per tant, això, on hi ha la plaça és on aniran i el jove haurà d'adaptar-se. Creiem que hauria de ser a l'inrevés i que els recursos puguin adaptar-se als joves i, per tant, amb una lògica molt més de recursos flexibles i individualitzats. Per tant, seria passar d'una lògica de recursos a una lògica d'itineraris, que respecti l'itinerari personal de cada un. Després també és veritat que tenim una llei potent d'infància, però més enllà dels 18 anys ja queden una mica
també descoberts. Per tant, també apostem cap a alguna legislació que garanteixi els drets més enllà dels 18 anys, perquè en aquests casos és claríssim que als 18 anys ningú és autònom i bueno, també, o sigui, tirar cap a models, el que dèiem, no? que permetin sortir a la bombolla, perquè al final també és una mica estigmatitzador viure només i sempre i en els ambients d'altres joves extutelats. Després també nosaltres hem creat un projecte de participació juvenil i per tant creiem que la participació, que no és només informar els joves, que això també de vegades no? Es simplifica, diguéssim, donar un rol actiu i un espai realment en tot el procés de creació de polítiques als joves perquè puguin dir la seva, perquè és veritat que si no ho has viscut costarà molt més identificar què és el que fa falta, quina és la necessitat real percebuda. I finalment també, que es comentava a l'entrevista amb la testimoni, el tema d'avals i de fiances. Sí que és veritat que si tu has estat sota la responsabilitat, sota la tutela de l'administració, podria ser aquesta administració la que més enllà dels 18 anys també t'acompanyés, diguéssim, fent, per exemple, d'avalista. No, la veritat que seria molt interessant. Bueno, moltes gràcies, Mariona. Podríem estar parlant d'això, bueno, molt més del tema, òbviament, no? Queden moltes coses per dir, però avui ho hem de deixar aquí. Si res no canvia, ens estem abocant a una societat de joves amb 30 anys que encara no poden marxar de casa dels seus pares, que no poden independitzar-se, començar el seu projecte de vida. Amb l'augment dels preus dels lloguers s'expulsa les persones de les seves ciutats, de les seves cases, i es crea una barrera impossible de trencar per a alguns col·lectius, entre ells els dels joves extutelats. Moltes gràcies a les dues per estar aquí, gràcies a tots els que heu participat en el podcast i també gràcies a totes les persones que ens escolteu. Us esperem en el proper capítol, on parlarem d'habitatge i persones amb discapacitat. Fins aviat!